Hello, callers. How are you all doing? We're just one day away, nearly 24 hours away from one of the biggest games of the season so far. The Champions League is back. It's the round of 16. It's starting to get serious now. Newcastle versus Barça. The first leg in England, the second leg in just over a week's time will be played at the Spotify Camp Nou. But now, homework to be done in England. Mario Roberto, welcome to the preview programme. We've got it all coming up. Press conference from Joan Garcia and Hansi Flick, and then indeed a live training session, the final one before this big game. Mario, welcome to the programme. It's starting to get interesting and exciting, isn't it, at this stage of the season? Hola, què tal? Com esteu? Doncs sí, nerviós. I am nervous, I am excited. Yeah. Because tomorrow is a good day. It's a day yeah. of Champions League. Demà és dia de Champions i sempre que hi ha Champions estem amb aquests nervis. No sé si nervis és la paraula, no? Però amb aquesta sensació especial. I més arribant a aquestes alçades de competició i amb moltes ganes de vuitens de final i amb moltes ganes de veure el Barça. Yeah, 100%. I'll tell you what, we can go straight to St James's Park where we've got our colleague Llorenç Tarrés waiting for this one. Llorenç, you've been able to see the stadium a little bit. There it is, beautiful backdrop for this one. A little bit cold, maybe a little bit cold in England, but good afternoon to you, Llorenç, and what a big night awaits for Barça. Good afternoon, Pablo. I'm really happy to be here at your lovely England. I sí, fa una miqueta de fred i em sembla que comencen a caure algunes gotes, com sol ser habitual, allà on anem. Tot preparat, efectivament. Mario, bona tarda també. Com deia el Mario Rovera, avui és un d'aquells dies que a tots plegats tenim una emoció especial, perquè arrenquen els vuitens de final de la Champions i això, sens dubte, ens crida a tots l'atenció. Amb un partit molt complicat, perquè ja ho hem vist en aquesta Champions, 6 equips de la Premier estan en aquests vuitens de final i segurament la via del Barça per arribar a la final i al gran títol doncs passa per batre un o més d'un d'aquests equips de la Premier. El primer, aquest Newcastle, amb qui ja ens vam enfrontar a la fase Lliga, amb victòria en aquest mateix estadi a St James's Park per 1-2 amb doblet de Marcus Rashford. Esperem repetir aquest estadi que hem visitat un total de 3 ocasions. En les dues últimes hem guanyat, en la primera vam perdre amb aquell ja famós triplet hat-trick de Faustino Asprilla. Però d'això ha plogut molt als anys 90. Evidentment, el Barça aquesta és una nova realitat i és un dels grans candidats. De fet, surt com a favorit aquí a Anglaterra. Molta gent ho té clar, que a doble partit el Barça és favorit. Veurem què opina Hansi Flick i també Joan Garcia. Si aquesta eliminatòria, el partit de demà, s'enfoca molt com una eliminatòria a 2 partits o només s'enfoquen en el duel de demà, que promet ser intens, perquè aquest és un rival, el Newcastle, que posarà molt de ritme. Ja ho vam veure el primer partit que vam trobar-nos amb els hurraques, amb els jugadors anglesos. Per tant, ens espera un partit físicament molt intens. Veurem com es troba el Barça després dels partits contra l'Atlético de Madrid i l'Atlètic Club de Bilbao i ja tot pendent del que pugui donar de si aquesta sessió d'entrenament. Recordeu, ara d'aquí uns minutets escoltarem Hansi Flick i també Joan Garcia a partir de les 6 de la tarda, hora anglesa, és a dir, a les 7 de la tarda, hora catalana, tindrem aquesta sessió d'entrenament en aquest estadi que llueix fantàstic i que segur que serà un estadi de Champions demà per rebre la visita del Barça. Llorenç, thank you very much. Head to your position and we'll see you later during the training session today. Timings-wise, Mario Llorenç just told us about those timings there in English for our viewers. A few of you have asked. 6:15 local time here in Catalonia. We've got the press conference from Hansi Flick and Joan Garcia, and then we've got at 7 o'clock local time here in Catalonia. That's 6 in Newcastle, England. The final training session before this game. All of that is live on today's programme. And an extra note too, Mario, is that you guys, the YouTube members of Barça, have been sending in your questions. And indeed, Joan Garcia is going to be answering some of them in today's show. So stick around to the very end. We've got a lot to come in today's programme, Mario. Lots to come. Està molt bé això que els fans puguin preguntar als mateixos jugadors. Ha de ser una experiència extraordinària i, per tant, gran iniciativa del Barça en aquest sentit, i pendents, lògicament, com ara comentàveu, d'escoltar aquestes rodes de premsa que oferirà el porter del Barça, Joan Garcia, i Hansi Flick, i a partir de les 7 de la tarda aquesta sessió preparatòria que podrem seguir en directe aquí a través del canal oficial del Barça a YouTube.
Yeah, 100%. Lots and lots to come, people. And, well, we don't have much time to show too much. In fact, I'll tell you whilst we're at it, Mario, because this is it's the exciting time of the season, isn't it? Let's take a look at all the fixtures for this match week in the Champions League. We're, of course, now at the knockout rounds. The qualifiers that have been played. The league phase has been played. The playoffs have been played, which, of course, Newcastle got through. These are the fixtures we've got, Mario. Starting tomorrow, the earlier kickoff. Galatasaray against Liverpool. Later on the evening, you've got Atletico de Madrid against Tottenham. That's a big one for us because we know if we get through, we'll be up against the winner of that tie. Atalanta, Bayern Munich, Newcastle, Barça. Then you have to go to Wednesday night where you've got Bayer Leverkusen against Arsenal, PSG against Chelsea, Bodo Glimt, the dark horses of the competition, against Sporting Lisbon, and Real Madrid against Manchester City. Mario, some exciting ties, aren't there? És que estem en unes alçades de competició on, vaja, tot acostumen a ser grans partits, no? I allò que es comenta tantes vegades, que un mal dia a la Champions a aquestes alçades et pot passar factura. És veritat, això. Ara bé, els emparellaments de partits que tenim a mi em semblen extraordinaris. Nosaltres, el partit que ens interessa és el del Newcastle-Barça, lògicament, sí. Però a veure, tens aquí un Paris Saint-Germain-Chelsea o un Real Madrid-Manchester City que a part no ens coincideixen, no? Amb el dia que juga el Barça. Doncs mira, ja molt tenim pla per dimecres, no? Sí, efectivament. Ja no pregunto per dimarts, perquè ja sé què faràs i on seràs a les 9 del vespre, per tant ja no t'ho pregunto. I espero també que la gent que ens estigui veient ara mateix, demà també, Barça Live, amb Pablo Bulls, amb el minut a minut del Newcastle-Barça. T'he fet una bona promo o no? I tant. Moltes gràcies, Mario, de veritat. No hi ha de què. 8:30 p.m. local time here in Catalonia. That's half an hour before kickoff. You have indeed got Newcastle-Barça. The Barça Live on this programme will be joined by myself and Spence for that one. Those are the fixtures for tomorrow. Barca's route to the final is also quite interesting because I mentioned that game between Atletico de Madrid and Tottenham. Of course, Barca know in the back of their minds that's our route to the final. We had the draw held a few weeks ago, and we of course know that we now have the setup of how the road to the final will indeed look. Barca on one side of the draw, we have Real Madrid, for example. On the other side of the draw, there it is in full. And there you have it, Mario. The big news for this one, of course, is if we do, and it's a big if, because Newcastle, in my opinion, will be a very, very difficult game for Barça. We've got Atleti and then Tottenham in the quarterfinals. The second leg of that game will be away from home. Remember, this time around, we're going to be playing the home leg first, but the home leg second. If we get through to the quarterfinals, the second leg will be played away from home. Just something to think about. For me... A veure, ara faré una mica d'entrenador, Pas a pas, step by step. Primer hem de superar aquesta eliminatòria contra el Newcastle, que és una eliminatòria on possiblement el Barça és favorit, però ja sabem els equips de la Premier, el potencial que tenen, i si no vaig errat, a la primera fase de la Champions, l'únic equip de la Lliga Espanyola que va poder derrotar un equip de la Premier va ser el Barça. Sí. En els enfrontaments que hi va haver, normalment els equips de la Premier sempre van ser superiors, i en aquest cas vam veure un Barça que es va imposar al camp del Newcastle, un equip molt intens, com és normal a la Premier, però el Barça arriba en un bon moment i sí que és important tenir un bon resultat en aquest partit d'anada, no? Tot i que jo crec que a la Champions, de fet a les eliminatòries KO, hi ha hagut un canvi important amb allò d'eliminar el gol a fora de casa, de valer doble en cas d'empat, no? Perquè jo crec que això condiciona molt, perquè fa uns anys sí que recordo que dèiem allò de és molt important marcar fora de casa perquè això et pot donar després l'eliminatòria, i ara segurament... Ara no tant, Ara no tant, Ara no tant. O sigui, un 0-0, per exemple... Un 0-0. A veure, m'agradaria més un 0-2, per exemple. Millor no, but then you have the home leg, you have the home leg, and Mario's right, there's no away goals, of course. Let's have a look at the trip of the team, because this time around, Mario, we've had a bit of a different trip for Barça. They didn't go home after that game against Athletic Club in Bilbao. They actually went directly from Bilbao to Newcastle, where they've been staying on Sunday and, of course, today. So we haven't gone back to Barcelona, which makes this a little bit of a change from the usual setup. There are images of the team travelling this morning. We have the squad list. There is Pablo Gavi, by the way, who doesn't have the medical green light, but he is travelling with the squad. There's President Rafa Yuste too. But Barça, of course, with the absences we know of Balde, Christensen, Jules Koundé, Frenkie de Jong, and indeed Gavi, who, as I said, has travelled but doesn't have the medical green light. Still, though, Mario, a strong squad. Minutes overload. There's been a lot of minutes in recent weeks. I think the game against Atletico was very high energy. It would have taken a lot out of us. These few days will be very important to recover well,
hasn't been a lot of time between the Athletic Club game and this game. The team will need to recover well, rest up and prepare well for this one, won't we? It's time to manage the minutes of the players, no? I en aquest sentit ho va fer molt bé Hansi Flick. De fet, ho va comentar a la roda de premsa prèvia al partit davant de l'Atlètic Club de Bilbao, que, com ara explicava el Pablo, el Barça va fer una eliminatòria davant de l'Atlètic de Madrid amb molt desgast, especialment aquest partit de tornada a l'Spotify Camp Nou, però vaja, va gestionar minuts Hansi Flick al camp de l'Atlètic Club de Bilbao, i aquesta és una plantilla amb molts jugadors de garanties, no? Amb la qual cosa doncs, hem d'esperar que el Barça arribi bé, i si tenim al cap el que va passar la temporada passada, el Barça va acabar la temporada d'una manera extraordinària físicament, i això també és una de les característiques dels equips de Hansi Flick, no? Per tant, jo crec que el Barça arriba bé. També és veritat que el Newcastle ve d'un partit exigent que ha jugat fa pocs dies davant del Manchester City, amb la qual cosa, aquestes alçades de competició, Pablo, o de competicions, jo crec que tots els equips arriben com arriben, però vaja, el Barça el veig bé. Yeah, well, certainly so. This is also interesting, Mario, because of course we've already played Newcastle this season in the Champions League and away from home. It was, of course, in St James's Park, sort of mid-September time. Marcus Rashford was the hero on that night. 2 brilliant goals. The second one, I think we'll be remembering for a very long time. It was an incredible finish, but there is a bit of a warm-up for Barça on this one, where we have, of course, played against Newcastle. We got the victory on that occasion. This was in the league phase of the competition, so we got the 3 points on that night. No Lamine Yamal, as you pointed out for me, Mario, earlier on today. He wasn't present this one. This was a tough game for Barça, and I will say this about going away to Newcastle, because people might look at them and say they're 12th in the league, they're not having the best season. That's all true, but this is a team for me, at home and in big games, they really turn up, and the atmosphere is going to be incredible inside St James's Park tomorrow. Barça, for me, are going to have to play a really serious game, very professional display, very much like we did here in September. Va ser un partit on el Newcastle, ara ho vèiem, a la contra, especialment els primers minuts, va generar perill amb un Joan Garcia que va estar imperial una vegada més. Ara la sortida del Barça a la segona part va ser extraordinària, i amb el gran protagonista del partit, que va ser aquest jugador que veiem en pantalla, Rashford, màxim golejador del Barça a la Champions juntament amb Fermín, i el paper de Rashford va ser absolutament decisiu, aquí rematant de manera perfecta una centrada de Koundé, però és que el segon gol també va ser un golaç. Recordo d'haver tingut un debat tu i jo de quin gol ens agradava més, si aquesta rematada de cap o això que veurem a continuació, perquè a mi aquest em sembla un gol d'escàndol. Ara la rematada amb el cap també li dono molt mèrit, Sí, és molt bona, But for me, Mario, this one, and I'll tell you what, in recent weeks we've had 2 great goals from Lamine Yamal, which will probably be up there come the end of the season for goal of the season contenders. But I think this might well, for me, still be our goal of the season. Just an unbelievable strike from Rashford. And this wasn't an easy game, and believe me, people, tomorrow night will not be easy at all. Newcastle at home, don't be fooled by their league form. They'll be well up for this competition. I know they went out of the FA Cup over the weekend, but, you know, they have injuries themselves, but this is a team at home who are very strong in front of their fans. They really are. And certainly they will try and make life as physically hard for Barça as they can. But as Mario said, Barça were in a good moment. I think we heard the players say it after that game against Athletic Club. I think I heard Rafinha say that, look, I personally feel okay physically. Certain players might be struggling a bit more. But Flick, he was able to rest a few players, wasn't he, against Athletic Club, which will be good for us. I think we saw Rafinha didn't start. Lewandowski didn't start, of course. We saw Olmo, who started. Fermín came on from the bench. Pedri only played 45 minutes. He was able to rest a few players there, Hansi Flick, Mario. And certainly in defence, maybe he has less options in defence right now. But managing minutes is key at this point of the season. And do you back Barça to be in a good physical condition going into this game? Segurament la defensa és la part on pot tenir més dificultats Hansi Flick a l'hora de confeccionar l'11 de demà, sobretot per aquestes baixes, especialment els laterals, sense Koundé ni Alejandro Valde. Sembla que pot tornar a ser una bona oportunitat per Joao Cancelo, el futbolista portuguès que, recordem, davant de l'Atlètic de Madrid va fer un partidàs, i l'altre dia Cancelo doncs, també va jugar contra l'Atlètic Club de Bilbao. Ho dic això perquè es parlava molt que Cancelo, que és un jugador de característiques ofensives, a l'hora de defensar li costava més, però mira, aquests 2 últims partits que ha estat titular, doncs el Barça no ha encaixat. Super, sí. I diria, parlo de memòria, que de vegades em fallo una mica, contra el Llevant, crec que és l'altre partit on també va ser titular, i el Barça no va encaixar.
Correcte, amb la qual cosa també s'ha de tenir en compte aquest aspecte defensiu de l'equip. Me n'he anat de tema, però crec que és interessant remarcar això, no? Perquè es parla que el Barça en alguns moments de la temporada li feien forces gols i el meu argument era, sí, però quants en marca el Barça? El Barça sempre marca més gols que l'equip rival. I si juga d'una manera ofensiva, si tu agafes més riscos, també és normal que l'equip contrari et pugui generar més perill. Doncs els últims partits, hi ha l'excepció del partit de Copa del Rei al camp de l'Atlètic de Madrid, però vaja, jo crec que el Barça està molt sòlid en defensa i veurem demà davant d'un Newcastle que serà un equip intens i de fet veiem el gol del Newcastle que el va marcar Gordon, que és segurament un dels futbolistes més perillosos del Newcastle. Atenció a aquest jugador que ha sumat 10 gols en aquesta Champions i que va fer unes declaracions després d'haver jugat contra el Barça en aquest partit de la fase Lliga, no? I deia que ha jugat davant de molt bons equips a la Premier, però de la manera que havia hagut de córrer jugant contra el Barça, en com movien la pilota els homes de Hansi Flick, doncs que això va ser una cosa que li va cridar molt l'atenció i que realment havien patit els jugadors del Newcastle dins del terreny de joc a l'hora de recuperar la pilota, no? It's always interesting when we see Premier League teams and La Liga teams face each other, Mario. And you said the stat that English teams have been very strong in Europe of late, this season including. Barça, the only team from the Spanish top flight to have won a game against an English opponent in the Champions League this season. It was against Newcastle. But Mario was just there reciting some quotes from Anthony Gordon after the game, who said, "We played against City, Chelsea, top teams, but no one made us suffer like Barça made us suffer," which I thought was true. I thought in the moment we were excellent that night. And I think I remember very well Pedri and De Jong on that night. De Jong we won't have tomorrow, of course, but Pedri and De Jong were magnificent. They really were. And they had Newcastle's midfield, on lock, really. They were brilliant in terms of the way they dominated possession, they distributed the ball. Newcastle really struggled in that regard. So I think style-wise, if we can impose ourselves, that will be important. What you would say is that focus is going to be key tomorrow, Mario. We cannot afford to concede silly goals in the first leg tomorrow. Barça will want to go into the second leg with at least, a good advantage in the game. We won't want to give away too many goals. Defence has got to be very solid, very focused, because this is a Newcastle team who can cause problems going forward. As you said, Gordon, Visa, Elanga, that they've got good players. Voltemar, of course, they've got good players. Barça, for tomorrow's game, I think for me and for Hansi Flick, we'll hear from him in a moment, the key has got to be focus, play our style of football, get the job done in 90 minutes. A veure, jo crec que demà és difícil per la manera de jugar a tots els equips que el partit acabi amb 0-0. La veritat. A part, em cridava molt l'atenció quan veiem la imatge de la sala de premsa, perquè és a punt de sortir Joan Garcia i també Hansi Flick. Doncs em crida molt l'atenció una dada del Newcastle. La comento després. Deixo amb incertesa a la nostra audiència perquè arriba el porter del Barça. El sentim en directe, no? Exactly, we will, Mario. Joan Garcia is in the press room, people. Let's hear from Barça's goalkeeper then. He's with our colleague Paul Martinez. Here is Joan Garcia's press conference. Good afternoon. Welcome to the press conference of our goalkeeper, Joan Garcia. Before you ask him, please, it's just one question and state your name and the media outlet you work for, okay? Thank you so much. Comencem. Llorenç Ferrés. Bona tarda, Joan. Llorenç Ferrés dels mitjans oficials. Et volia preguntar, arriba el moment clau de la temporada en aquesta competició i aquí hi ha... En aquest sentit, com afronteu el partit de demà? Com una eliminatòria 180 partits, 180 minuts, pensant que hi ha partit de tornada a Barcelona? O sent conscients que demà el ritme de partit que ells imprimiran serà molt alt i no pot passar, per exemple, el que va passar contra l'Atlètic? Sí, bé, ho afrontem amb moltes ganes i, com bé dius, sabem que és una eliminatòria d'anar i tornada, però també tenim clar que ells a casa seva voldran treure el millor resultat possible, però nosaltres crec que hem de tenir clar el que hem de fer, intentar igualar també en el ritme que ells voldran portar en el partit, en pilota sobretot, que ells no estiguin còmodes, i també aprenent, com bé dius, de l'eliminatòria de Copa del Rei, que crec que el resultat d'anada ens va condicionar molt l'eliminatòria. Llavors, jo crec que d'això també hem après i demà també ho tindrem clar. Seguim. Televisió espanyola.
¿Qué tal? Aquí Joan, Víctor García de Televisión Española. Estos últimos días, con la semana de elecciones, hay mucho ruido electoral fuera del terreno de juego. ¿Hasta qué punto se está afectando a vosotros dentro? Nada, cero, como dices, al final es ruido que hay fuera del terreno de juego, fuera de lo que es bueno el vestuario. Entonces nosotros no tenemos nada que ver en eso, estamos centrados en lo que toca, que como dices es el terreno de juego, y ya está. Lo otro pues fuera y a nosotros no nos afecta nada. Raúl. Hola, Joan, ¿qué tal? Raúl Fuentes en directo para Radio Marca. Después de las dos derrotas consecutivas frente al Atlético y el Girona, donde recibisteis goles y os llegaron con bastante facilidad, estáis ahora en una serie de, creo que son los 4 últimos partidos, encajando solo un gol. ¿Qué es lo que cambió en esa semana entre Girona y Levante, creo que fue? ¿Tuvisteis muchas reuniones? ¿Qué os dijisteis? ¿Qué os dijo el entrenador para cambiar, que ahora precisamente estáis mucho mejor en defensa? Sí que es verdad que estos últimos partidos estamos mucho mejor, como dices. También, bueno, fueron semanas más largas, que tuvimos más tiempo para trabajar, para analizar lo que pasaba y bueno, creo que hemos mejorado en algunas cosas, sobre todo pues saber cuándo presionar, porque muchas veces presionábamos cuando no estábamos bien estructurados para hacerlo, entonces nos hacían daño. Como te digo, hemos tenido tiempo de trabajarlo, de analizarlo y creo que estos últimos partidos se ha visto que hemos dado un paso adelante también. Alfredo. Lo has comentado, anteriormente. Es importante tomar como espejo todo lo que no se hizo bien en el partido del Metropolitano para que no vuelva a ocurrir. Quizás ese espejo os debe servir para afrontar una eliminatoria como esta de tanta exigencia. Sí, claro, al final yo ya lo dije después de la eliminatoria. Creo que nos sirvió muchísimo para aprender. Creo que también somos un equipo joven que no, bueno, y sobre todo yo tampoco hemos vivido muchas eliminatorias de este nivel, entonces bueno, aprender de ello, y creo que el equipo pues lo tiene claro, que es una eliminatoria de 2 partidos, sabiendo evidentemente que el rival en su casa querrá sacar el máximo, bueno, el mejor resultado posible, pero también teniendo claro de lo que ha pasado en la última eliminatoria y que nos sirva. Oye, ¿para Joan no quieres? Juli. Joan, un programa en directe a Physicality. No sé fins quin punt és important per vosaltres haver jugat aquí la Lliga de Clubs per saber més què us trobareu de cara al partit de demà. Bueno, sí, suposo que bueno, ens ajuda en el sentit de saber una mica com és l'ambient, com és el seu estil de joc, però bueno, crec que cada partit és diferent, també això és una eliminatòria, llavors jo crec que també canviarà la manera de jugar de l'equip, llavors, bueno, suposo que sí per entendre una mica l'ambient i com t'intenten apretar, però a part d'això crec que serà un partit diferent i que l'hem de treballar com si fos un altre. Xavi Hernández. No. Vete, preguntem. Hola, Joan, bona tarda. Jo de BTV. Encara no tens els partits mínims pel Zamora, però ja ets el porter amb el millor promís, que compleixes, doncs estaràs en la lluita per guanyar-lo. La temporada passada ja va ser una de les sensacions a la Lliga Espanyola i també el panorama europeu pel que fa a porter. Jo vull preguntar-te com et sents aquesta temporada, si sents que estàs millor que el nivell que vas assolir la temporada passada, igual o pitjor, i quina nota li poses a la teva temporada fins al moment. Gràcies. Bueno, com bé dius, crec que aquestes últimes temporades m'estic sentint molt còmode. Crec que aquesta temporada també he millorat en molts aspectes del meu joc, perquè bueno, al final soc jove, encara, com sempre dic, tinc moltes coses a millorar i mica en mica amb els partits doncs vaig fent-ho. De moment estic molt content amb la meva temporada, també bueno, amb l'exigència de millorar cosetes, de ser millor porter cada dia i al final de la temporada doncs ser millor que ho soc ara. Allà. Hola Joan, jo volia preguntar-te, com deies abans, ja vau jugar contra el Newcastle a la fase de Lliga. No sé si preferiu jugar contra els que ja heu jugat en una altra temporada, si us va bé, si us va malament i què vas aprendre tu d'aquell partit, perquè va ser clar que era guanyar. No, bueno, crec que qualsevol partit hagi jugat contra ells o no és igual de complicat.
tenim un bon record d'aquí, crec que vam fer molt bon partit, vam competir a molt bon nivell i vam igualar una mica el ritme que ells ens exigien i vam aconseguir la victòria. A partir d'aquí, com he dit abans, crec que serà un partit totalment diferent i que haurem d'estar concentrats des del primer minut per, com t'he dit abans, igualar el seu ritme també. Juli. Pregunta per una ràdio. Joan, Mireia de Catalunya Ràdio, ara tant la Laia com el Juli preguntaven pel fet d'haver jugat contra el Newcastle, quines coses teníeu més controlades. M'agradaria saber exactament què us va dir Flick, o què us ha recordat Flick concret d'errades que cometéssiu al partit de la pandèmia. Bueno, sí, hem analitzat el partit que vam jugar aquí i bueno, sobretot, doncs, com he dit abans, el ritme que ells posen, que ells t'intenten apretar, t'intenten igualar a dalt, a tot el camp pràcticament 1 contra 1 perquè confien molt en el seu físic, però crec que el partit que vam jugar aquí vam estar molt bé en aquest sentit també. Llavors, intentar seguir en la mateixa línia, reforçar les coses que fem bé, evidentment controlar algunes coses que ells ens van poder fer mal, però en línies generals crec que va ser un bon partit, ha sigut un bon partit per analitzar i preparar el partit de demà. Santi. Jo us volia preguntar, tornant a dir que l'equip estava fora del debat electoral, però tu vas arribar al Barça per la contestació de Deco que et va ficar i vas parlar, van venir de l'Espanyol i et volia preguntar si dintre del vestidor, a tu personalment o dintre del vestidor, crea alguna inquietud que Deco pugui marxar si hi ha un resultat diferent a la defensa? No, jo crec que, almenys jo no he pensat en res d'això, jo crec que els jugadors tampoc, al final, com has dit, és algo que els jugadors tampoc podem fer molt, són coses que no ens afecten tant a nosaltres, llavors nosaltres jo crec que estem treballant molt bé, estem molt centrats en el que ve, que crec que són unes setmanes molt importants pel que serà la temporada, així que jo crec que, personalment et diria que no, jo crec que ningú jugarà tampoc. Esta temporada, sobre todo en la red, estamos viendo una mayor permisividad, sobre todo sobre el portero, una presión más dura, más física en los laterales, en los corners. ¿Cómo te has preparado para eso? Bueno, sí, creo que se permite más el contacto, ya no solo al portero, sino en el partido en general. Y bueno, hay que también trabajar en eso, saber que ellos son un equipo muy físico, que también van a intentar buscar ese tipo de partido, pero bueno, creo que estamos preparados para igualarlos. Creo que no m'ha dit el mateix, No, lo cuentes. Creo que en verano sonaron muchas cosas, pero bueno, desde que salió el interés del Barça y se puso en contacto conmigo, yo ya trabajé en eso y creo que fue una buena decisión. Last question in English? No? Yeah, let's go. Was there ever any contact from Newcastle before Barcelona? Vale, sí, cap problema. No. Des que estic al Barça estic molt tranquil i no. Pues hasta aquí la rueda de prensa, fins aquí la rueda de prensa. Gracias. There you have it then, people. Words of Joan Garcia ahead of this one between Newcastle and Barça. I'll do a quick recap from what Joan Garcia said before we hear from Barça coach Hansi Flick in a few minutes' time. He said, look, we know this is a two-legged tie. They'll certainly want to win at home, with this being the first leg in their ground, but we must focus on playing our style of football. He said, look, we knew
that we needed to improve on a few things stylistically, and that after that game against Girona we had a bit of time to do just that. And he said, I think you can see that in recent weeks we have improved and analysed various aspects of our game. The league phase game against Newcastle here helped us a lot. We now know what to expect a bit more atmosphere-wise, how physical they are, how they're going to press us. All of that has definitely helped us. He spoke about his personal season. He said, look, I think I've improved this season. I'm still young, I've got lots to improve on, but I'm very happy with my campaign so far. And he said then in terms of the contact being more permitted, in England we've seen this a lot in terms of surrounding the goalkeeper, lots of pressure from corners. He said, look, I think this is becoming a little bit more casual, a bit more permitted in the game right now. We know we need to work on dealing with them physically from corners, set pieces. They're a physical side, and they will look for that type of game. Mario, or Joan Garcia, who for me has just been wonderful for Barça since joining. What a signing, maybe the signing of the summer. He has been magnificent in the goal. We saw it just over the weekend against Athletic Club, and he keeps going from strength to strength, doesn't he, in a Barça shirt? Porter de només 24 anys, ell ho ha comentat a la roda de premsa, que encara pot millorar i que de fet ha millorat aquesta temporada respecte a les temporades anteriors. No? És un porter que està creixent molt, que s'ha adaptat molt bé al Barça, que està demostrant una grandíssima personalitat, perquè no era fàcil, per exemple, no és fàcil ser porter del Barça en cap partit, però especialment el partit que li va tocar viure al camp de l'Espanyol, on Déu-n'hi-do, el que li va tocar haver d'aguantar Joan Garcia i que va fer un partidàs, però és que en tenim uns quants de partidassos que ha jugat Joan Garcia, no? Contra el Villarreal a Villarreal. Recordo també el partit contra el Rayo, vaja, per posar alguns exemples, n'hi ha hagut uns quants. I mira, tinc algunes dades que et poden interessar. Quants partits ha jugat Joan Garcia aquesta temporada? Va. Entre 30 i 35. Vinga, va. 34. 32 partits de Joan Garcia aquesta temporada. Va, més coses en aquest sentit. En quants ha deixat la porteria a 0? Crec que a la Liga, I think in la Liga 11, but in all, are you asking in all competitions? All the competitions, yeah. Vale. Ho faig ràpid, Et diria... 16? 14. Okay, 14, per poquet, però anaves ben encaminat amb les dades de la Lliga. Sí. Un porter que suma, a més, atenció, 88 aturades ja amb el Barça, que són moltes i sobretot perquè ha d'afrontar moltes vegades aquestes accions de 1 contra 1 amb les quals reacciona molt bé a Joan Garcia, que com bé deia segurament ha estat el fitxatge o un dels grans fitxatges perquè tens porter per molts anys. Yeah, you certainly do. I mean, he has been so impressive so far in a Barça shirt. He really has. And defensively, Mario, tomorrow, we know we've got absences. We know Christensen is a long-term absence. Alejandro Valdés out, Koundé's out. I thought actually over the weekend against Athletic Club and indeed against Atleti the other evening, we've been really strong defensively, really impressive. And there you have it, the players Barça are missing for tomorrow's game. Flick is going to have to try and come over that, isn't he? And having Joan Garcia in goal is going to be vital. But I think defensively tomorrow, in a game that Newcastle are certainly going to be putting us under a lot of pressure in, that Barça back line have really got to be on their top game. And we heard Joan Garcia say it. We've had to adapt. We've had to change a few things with the way we were pressing in the little short weeks in between games we had due to qualifying in the top 8 of the Champions League. We need to see the strongest possible Barça tomorrow, don't we? Sí, i també ho ha comentat el porter del Barça, que és un equip jove i que van aprendre segurament d'aquella eliminatòria contra l'Atlètic de Madrid a la Copa del Rei, que la tenen molt present, i sobretot de cara a un partit d'aquestes característiques, de cara a una eliminatòria d'aquestes característiques amb l'anada i la tornada, doncs sí que encara que tinguis un partit de tornada importa el partit d'anada, no? Perquè el Barça és un equip que és capaç de marcar molts gols, ja ho hem comprovat diverses vegades aquesta temporada, però demà doncs, esclar, que el resultat doncs, sigui el més favorable possible, si no és del tot bo sigui el més ajustat possible, però vaja, que el Barça tingui forces opcions en cas de que no vagi bé, que jo crec que anirà bé, i és més, crec que demà el Barça guanyarà. Però si no es dona aquesta situació, doncs després que la tornada tinguem una bona opció per assegurar la classificació. Surt Hansi Flick, el míster. We've heard from Joan Garcia. Let's hear from Hansi Flick, then the Barça coach. Final press conference ahead of this one. Here he is, Hansi Flick. Hansi Flick, com sempre una pregunta per torn, indicar nom i mitjà. Good afternoon, welcome to the press conference of our coach, Hansi Flick. As always, Jean, one question per person. And state your media outlet and your name before you ask. Okay, thank you. Bueno, Bernat.
Yes, I can hear you. Perfect. Molt bé. Hola, bona tarda. Bernat Soler de Catalunya Ràdio. El partit arriba amb molt de soroll extern per qüestions electorals i una d'aquestes qüestions ha estat una entrevista que ha fet l'exentrenador Xavi Hernández. M'agradaria saber què en pensa vostè i quina és la seva relació amb Xavi, perquè ell és veritat que parla sovint amb vostè. You know, we are colleagues, okay? And I have a good relationship. Relationship means I was in contact with him when I was a national coach, and also, you know that I was also visiting him when I take over Barcelona this game, and I was there in his home, and it was nice. But at the end, you know, this is private. When I say something to my wife, it's private. When I say something to another coach, it's private. There's nothing to do for, you know, I will not say in any way this to you or to someone outside. So this is for me private and nothing else. So I will not comment this because I know everything. I know the truth, and this is what I want to say. Marta. Hola, Hansi, Marta Ramon de RAC1. Vam tenir un partit molt important. Us arriba amb lesionats, amb problemes físics. Aquest context fa que encara agafeu amb més precaució un partit com el de demà, tenint en compte que quan va sortir el Newcastle de sorteig semblava que el partit sobre el paper havia de ser fàcil. Això us posa més en alerta, el fet que tingueu baixes i que físicament veu com arribeu a la cita. Tomorrow we will find here in the stadium, or I think a fantastic atmosphere. They will support their team, and Newcastle play, you know, a very intense game. So they will press us man to man. They when they get the ball, they transition, or they do very fast, very quick, because they have fast players also in the offense. So we have to defend very well, very good, and proud and brave in this game. This is so important because we have two games. And of course, at the end, every game counts. We know from the two matches against Atletico how important also is the first match. So it's like that, and we have to take care about this, and we will do that. Santi. Hola, Santi. Hoy ha habido un debate electoral entre Laporta y Víctor Font, en el que Laporta ha dicho que si se va Deco puede poner en riesgo su continuidad y que por lo tanto que gane Víctor Font poner en riesgo su continuidad. Quiero ser muy claro, si Deco se va del Barça después de las elecciones, Flick también se va con él. So first of all, we have to wait. We have to wait about the election, okay? But what I can say, and you know, when I arrived here, from the first day, I have a good feeling with Deco and with Bojan, and we are working really great together. So, you know, we analyze. I said this to you when I arrived. I'm not sure if you recognize this. We not only analyze the players of the first team. We also analyze La Masia players and also the Barça B players. And when I spoke with Deco and Bojan, wait a moment, please. You know, that was we spoke about they said, okay, we have one left defender, and then he's really good, and he takes care also about the back. No one plays in his back. And we have a number 6, two number 6. They are young but very talented. And we spoke about Marc Casato and Marc Bernal and also Gerard. And you know, this is the same. We have the same when we analyze the players. We have the same idea, with the same, see the same in the players, and we believe in these players. You know, every day we gave the best for this club, all we have. Okay, and this is, you know, for me, I don't know why today. Okay, I know it. Why today this interview, but at the end, it's one of the most important weeks in the season right now, because we want to go in the next round. We have here
a game, and we have to focus on the game. And what I can say is everything here in Barcelona, in Barça, is great. Because I'm here 1.5 years and I enjoying every single day. Working with these fantastic teams, with these fantastic players, with this stuff around. And Alejandro, you know, he take care about us, and when we need something, he push it. And so we have to, now we build this club also for the future. This is what we want to do. But also when I'm away, maybe the next coach can say, okay, Hansi did a fantastic job. I have good infrastructure on like this, and this is what we do. What we're doing now. Everyone from us gives everything for this club, and this is what I want to say. Okay, and nothing else. Now I think we can focus on the game because respect Newcastle also, respect the game for tomorrow. Okay, hopefully. Hola, Juan Garcia de la cadena COPE. En la liguilla ha habido bastantes enfrentamientos entre equipos españoles y equipos de la Premier. Solo el Barça ha sido capaz de ganarle al Newcastle en la primera jornada. ¿Tiene alguna teoría al respecto? ¿Es que los equipos de la Premier están un nivel por encima, son más intensos? ¿Es lo que tiene? I can see that the Premier League is a great league. So for me, it's the best league in the world, and they have strong teams. Of course, they have also a lot of money to make the right decision. Hopefully, but they do it because there's how many games? Six teams now are in the next round, and for me, okay, we are strong. We have a huge quality also. Not only Newcastle or Man City, Arsenal, or Tottenham, or like the others. We have to continue our way, our style, how we want to play. This is our philosophy. We want to play like Barça. This is also here in the Champions League because our supporters are proud about us, about the way how we play football. So this is what we want to show also tomorrow. Josep. Where? Sorry. Okay. Buenas tardes. Me gustaría preguntarle, hace un momento Joan Garcia hablaba un poco de lo que han aprendido o de lo que deberían aprender de la eliminatoria ante el Atlético de Madrid, porque son un equipo joven. Me gustaría saber qué es lo que les ha insistido y lo que cree que han aprendido, tanto lo ocurrido en el partido de ida ante el Atlético de Madrid, sobre todo en la primera parte, como en la remontada de después. ¿Qué cree que han aprendido para que no le ocurra en partidos como el de la Champions? Yeah, we spoke, we analyzed this really, and we spoke honestly. So I think it was not a great performance of the whole team. So when we defend, it was not like we defend like a team like you wanted. So I think some players, don't make the defense work, and this is crucial, especially in the Champions League. So this is what I want to see from the players. And when we see the game at home against Atletico, it was totally different. Everyone was included. We had like I always said, and this is very important, the right position, but also well connected. The distance between everyone must be very close, because when you lose the ball, you have to direct it to attack, to press again, and this is what we want. And we need pressure on the ball, because is it La Liga or is it also in the Premier League? The team knows how to play out when they have no pressure. When you give them time, it's not easy to defend. If you stay in a low block, in a mid block, or you press high, it's always the same. When you're no good pressure on the ball, then it's very difficult to defend. Xavi. Sí, hola, soy Lemus de TV3. En el partit que es va jugar a la fase de Lligueta, Marcus Rashford va fer una gran actuació, va ser el jugador més destacat amb 2 gols. No sé si aquest factor vostè el té en compte de cara a fer l'alineació de demà, el fet de que hi hagi aquest precedent amb aquests jugadors com a protagonistes. Cannot understand. Can you repeat it again, please? No, not you. Tomorrow. So, do you mean about the
line up against Bilbao and now or No. Marcus. Okay, Marcus. 2 goals. It's important for the next. Yeah, you know, Marcus was injured. He was some days out and some games out, and now he's back. He's back, and we will see. I'm not decided yet, but he's a good option. Sergi. Sobre el mundo deportivo, el equipo desde que está usted en Champions League ha encajado 38 goles en 22 partidos. ¿Cómo hay que arreglar esto y por qué ha sucedido? Porque en las otras Copas de Europa que ha ganado Barça, que son 5, nunca ha encajado más de un gol por partido. It's not easy to understand. Sorry. So I have to ask again because the translation is not. Yeah. Okay, you're here. Okay. Yeah, we have to. Yeah, I know. Please understand. What kind of mistakes they? But okay, not sure. So no. You mean just 38 plays? I played or no? Nobody. Bus. You in the bench. Yeah, come on. I don't care about my how many games I had. It's this for me. For me, it's you know it's also with Bayern Munich and now with Barcelona. I had 2 fantastic teams. With Bayern, it was amazing experience. Also on the highest level, but also here with Barcelona, it's. I said before, I enjoy every day, you know, because. No. Barcelona is with you in the bench. Barcelona has conceded 38 goals. After that goals. 2 matches in European in the Champions League. So. And how many goals we scored? Okay. Maybe it's like that. Okay, well, we speak about that. So also when we in La Liga, okay, when we in La Liga, we speak about wow, they score, they received too many goals, but at the end we are the third. I think it's third at the moment with receiving goals. Okay, but and also how many goals we score, the most goals. Of course, I said also before. It's not about the last line. It's not about the defense line. It's about the whole team, and we are not able to include everyone. It's difficult to defend. This is what I said before. Sorry about that. I need a little bit more time to understand it. Okay. Germán. Buenas tardes, Hansi. Ramón del diario Sport. Te quería preguntar por Maternal. Primero que me confirmes que está totalmente recuperado de los problemas estomacales. Y después, ¿no? la opción, ¿no?, de un partido de eliminatorias de Champions que pueden jugar pues 3 futbolistas, ¿no?, de 18 años como Bernal, Garcia, ¿es que un entrenador le da vértigo o es incluso mejor por no notar la presión? Jugadores que son muy descarados y no notan la presión. No, but Bernie is okay. He had some problems with the stomach in the halftime in Bilbao, but now he's good. And I don't know if I understand it good in the right way. You mean pressure on me or? So this is no. This is for me. You know, for me it's we speak about a young team. It's with Cooper. He's now 19. Marc Bernal is 18. Lamine is 18. Fermin, how is so 21, like that? I don't know exactly. Okay, because this quality they have, it's unbelievable. And for me, also they should enjoy the games, and they should also improve in every game, and they do it. So the matches against Bilbao, the match against Atletico, it's amazing. It's amazing for me. It's amazing to see how Cooper is defending. It's not, we spoke a lot because sometimes I said to him, hey, come on, you're a little bit lazy, okay? If you're not included in the action, then you relax a little bit. No, you have to be focused. Same was with the throw-in. I know if you remember in Bilbao, the throw-in, and
maybe he looked like this. But he's young. He's 19 years old, but he has a huge quality. For me, he's as a defender, maybe on the same level, maybe not on the same level than Lamin. And it's amazing to have him. And then look how many years he's playing on this level with 18. It's unbelievable, and I'm really happy to have him because he has to improve. He can improve, and of course also when he get more matured, is one of these leader. When he speak a little bit more, but it's normal in this age. But I totally appreciate what he's doing, and he can play on the highest level. Digo yo, ahora sí. Es además un poco volver al tema de la política, pero tu mirada como extranjero, ¿te sorprende quedar en medio de una situación política, que un ex entrenador en las semanas elecciones intervenga políticamente? ¿Cuál es tu mirada desde fuera de todo lo que está pasando? I'm only focused on this game. I'm focused on tomorrow. I'm focused on my team because we are staying in a nice hotel. The atmosphere is unbelievably good, and this is what we expect from this coming directly from Bilbao here to Newcastle, and for me it's only this. Focus on that because tomorrow you will not ask when we play bad. What about the political things? You just measure out about what we are doing on the pitch. So for me, it's like that. I want to focus on the pitch. This is for the president and not for me. Okay. ¿Ya? Yep. Hola, Hansi. En relación a esto, tú que quieres siempre estar enfocado en el partido, esta entrevista de Xavi, ¿crees que hubiera sido mejor que la hubiera hecho en otro momento y no ahora, antes de un partido o una eliminatoria tan importante de Champions como esta del Newcastle? He has to answer it because I don't know. He has to answer it. I know he has to answer or think about this was the right moment like that, but it's his. He has to do it. Por lo que puede afectar al equipo, digo. I hope not. Bautista. Senyor Flick, buenas tardes. Parlar tota l'estona de focalitzar la mirada del partit. Volia saber, l'equip va volar directament de Bilbao a Newcastle i entre les raons per fer aquest viatge directament de Bilbao aquí i era el de que el soroll electoral no afectés tant l'equip, de que les eleccions no afectessin tant al vestidor. No, we just focus on the sport. So we are here because we said, okay, normally it's just that you have an idea how we are thinking. So normally what we are doing after the game in Bilbao, we fly back to Barcelona. So Bilbao, the airport is closed. So we have to 1.5 hour thing to Victoria. From there we have to fly back to Barcelona. So we will arrive at 3 or 4 o'clock. We will then have recovery at 12 o'clock, and the next day we fly to Newcastle. So we think, and I'm happy that we planned this. It was a good job from our staff. So we have this option with this hotel, a little bit outside and a really nice atmosphere. Also with the best conditions about recovery. And it was, I think everyone agreed that it was the best thing what we can do. We have to go, so let's go in English, please. Hansi, Newcastle's season since you played them in September has been a bit up and down, particularly the last 2 games. Which Newcastle do you expect to face tomorrow night? I think the Champions League is different. So everyone who plays now in this stage want to show the best, and what I said before, I expect the team, the fans will pushing them, and they will press us very high in a 1-against-1 situation, and we have to play brave
out, with confidence out. I think it will be not easy, but we have to find solutions about that. And of course, and it's a team with transition. They have very fast players and very good players, outstanding players, and with this we have to handle and manage it. Doncs fins aquí. That's all. Gràcies. Thank you. There you have it then, people, the words of Hansi Flick ahead of this one. Mario, I enjoyed that press conference from Hansi Flick. I thought he had a good energy about him, a good humour about him. There was an exciting press conference and a manager who clearly is having a fantastic time at FC Barcelona and who is, well, making the most of his time here, certainly. What a brilliant job he's done so far. And he's seen in good spirits, didn't he, Mario? I don't know if you want to do a very quick recap for those listening on in Catalan for us also. Sí, hi ha hagut preguntes electorals també, perquè hi ha eleccions a la presidència del Futbol Club Barcelona, recordem, diumenge vinent, que coincideix amb el partit entre el Barça i el Sevilla. I sobre el partit davant del Newcastle ha insistit Hansi Flick en la feina com a equip a l'hora de defensar, d'atacar, de recuperar la pilota, perquè es poden trobar un equip que pressionarà molt. Ha dit que és un equip fantàstic, el Newcastle, molt intens, que s'haurà de vigilar en aquest sentit les transicions. I ha destacat també el paper dels joves de l'equip i com estan creixent. A més, també li preguntaven si Marcus Rashford podria ser una de les opcions de cara a demà. Doncs tampoc ha volgut desvetllar res, lògicament, de l'11, però el que sí que ha dit és que Rashford ha tornat bé després de la seva lesió i que pot ser una de les opcions a tenir en compte de cara a demà, no? Però ell insistia molt en el fet de tenir un bon resultat, pensant en això també que hi ha un partit de tornada i, esclar, doncs, és important valorar que hi ha 2 partits, però en aquest primer enfrontament, en aquest partit d'anada, doncs, un bon resultat del Barça obriria molt més les portes de cara a assegurar la classificació de cara a la propera fase. Yeah, 100%. Barça with the main objective of getting a good result tomorrow evening to put ourselves in a good spot to go into the second leg, of course, played at home here. Only 4 games in total now before the international break. Of course, we have this one, people, which is tomorrow night against Newcastle. Then Sevilla on Sunday, the same day as the elections for FC Barcelona. And then you've got the midweek game against Newcastle. That's next Wednesday. And then finally a game at home to Rayo Vallecano, also at the Spotify Camp Nou. That's our final game. Then a little bit of a break, a 2-week break for an international break. So Barca nearly striding towards the end, the latter end of the season. When we come out from the international break, that's when things start to get really serious. A vital few weeks of Barca await, though. The players in a few moments' time will head out onto the pitch for the final training session ahead of this one, which we will be showing you live. Mario, it's exciting, isn't it? And I think what is interesting about Barca right now, probably when we talk about line-up, how we expect Barca to set up tomorrow, it's a little bit more clear, isn't it? Because you've, of course, got a Barca team who have injuries at the back. I think our back 4 becomes maybe a bit more obvious than it would have been. I think in midfield, things are a bit clearer too. I think starting lineup-wise, you can start to draw quite a good idea of what Barca will be seeing tomorrow. L'alineació del Barça demà. A veure, jo crec que seran titulars. Joan Garcia, me'l compres? Fas un Mourinho, no? Joan Garcia, Pedri, si està bé, crec que serà titular. Sí. Rafinha, si està bé, crec que serà titular. I després Lamine Yamal, lògicament, si està bé, serà titular. I a veure com queda confeccionat al mig del camp, no? Amb aquesta absència també de Frenkie de Jong, però hem vist un excel·lent Marc Bernal, ha destacat també en roda de premsa Hansi Flick. Veurem aquestes opcions al mig del camp, no? Si entra també Casador, si pot endarrerir la seva posició Dani Olmo i a veure qui actua de mitja punta. Interessant, el que és important és que tingui per triar opcions l'entrenador del Barça, no? I com bé deia, se l'ha vist molt bé a la sala de premsa, se l'ha vist relaxat, lògicament els nervis, la tensió va per dins, però jo crec que moltes vegades això també manifesta una mica l'estat d'ànim d'un equip, no? I al veure un entrenador amb aquesta confiança et fa pensar que el Barça arriba en un bon moment a aquesta eliminatòria i que demà estic segur que el Barça farà un gran partit i veurem quin serà el resultat, però estic convençut que demà ens ho passarem molt bé en aquest Barça. Yeah, 100%. Speaking of key players then, Mario, I think Flick said some really good words about Pau Garcia, actually, who we imagine, with all the injuries and in general, will be starting this game. You know, a player who has been at the top of his performance since coming into the first team, really. But this season, for me, he's just been excellent. I thought, for me, in that game against Atleti, also in the game against Athletic Club, just so good. And I think Flick made a comment that we talk about Lamine's level, maybe Garcia for defenders is at that sort of level.
a tough away game, though, in England, where they're physical, where they'll be throwing balls in the box. If a tall player like Voldemar starts, it's a different sort of player for Garcia to have to deal with. But I get the feeling he will have a really big role in tomorrow's game. It's a different sort of game, physical. You imagine a lot of aerial duels he'll have to deal with. But for me, this is a player who, progressing week by week, and who for tomorrow night for Barça, we need at the top level. Veurem, doncs, quin és l'11 que acaba confeccionant Hansi Flick i veurem si Fermín és titular, que per cert és un dels grans noms propis d'aquesta Champions, Fermín López, perquè ha tingut un paper decisiu, va marcar aquell hat-trick davant de l'Olympiakos i al camp de l'Slavia de Praga, doncs també aquell doblet sensacional en un partit que era clau pel Barça per assegurar una bona classificació, i Fermín que està completant una temporada extraordinària a nivell golejador, amb uns números fantàstics, igualant les seves xifres golejadores que va aconseguir al llarg de tota una temporada, no? Amb la qual cosa és una altra de les opcions ofensives de Hansi Flick. I aquí tenim un altre dels grups que participa, veiem precisament a Garcia, del qual parlava el Pablo, i és també Álvaro Cortés, és aquest futbolista que ha tocat ara la pilota, que és el central del Barça Atlètic. I Xavi Espart també. I Xavi Espart també hi és. Són dos jugadors del planter del Barça. En aquest grup, a Xavi Espart, diria que és el que és d'esquenes, també, oi? Efectivament, al costat de Casador. I és també Tomi Marquès, que ja l'hem vist debutar amb el primer equip. Però en el cas d'Álvaro, és un central esquerrà, és un central que té bona sortida de pilota, però que destaca també perquè és un defensa contundent. Quan dic contundent, vull dir que és un defensa molt sobri, molt segur al darrere, que va començar el futbol base del Saragossa, i que és un jugador que també ha anat creixent aquests últims anys. I Xavi Espart és un futbolista que juga de lateral, però que és migcampista, realment. Reconvertit a lateral, un jugador molt tècnic, que té un bon xut des de fora de l'àrea, que ha tingut aquesta temporada una lesió que l'ha fet estar alguns partits de baixa, però que és un futbolista interessant, tant al mig del camp com a la defensa, la posició de lateral dret, que és la que més està jugant a les últimes temporades, però... And what about this trident here, Mario? Talk about quality and class. Pedri, who changed the game off the bench against Athletic Club, we expect him to be in the starting lineup. Ferran Torres and Olmo, of course, players who've got bags of quality themselves. You're right in mentioning those two youngsters for Barça fans who haven't seen them, Álvaro Cortés, Xavi Espart. When I've watched them for Barça Athletic and for the under-19s, both really impressed me. But there we have some of the big names. Pedri, I said it before, Mario, when Barça played here in the league phase, Pedri was, for me, remarkable. The way he controlled the game was genius, and without a doubt, in this sort of big Champions League night away from home, you get the feeling, if you get Pedri on the ball, you're going to be in a good position. Give the ball to Pedri, and the rest will be solved. Mira, per mi hi ha una expressió que van tenir els jugadors del Villarreal després del partit, que va jugar el Barça contra el Villarreal, que ja t'ho diu tot, no? Perquè el partit estava bastant obert, amb el Barça que estava davant en el marcador, però va ser entrar Pedri i el Barça va tenir un millor control, un jugador que recupera, que se sap posicionar, i vaja, la presència del Canari és absolutament fonamental. En aquest sentit, jo crec que coincidim tu, jo, tots els seguidors del Barça i el Llorenç Tarrés, que és més a prop que nosaltres dels protagonistes que estem veient ara mateix en imatge, em sembla. Llorenç, endavant! Què tal, companys? Com estem? Doncs sí, ja ubicats en aquesta posició, a peu de gespa aquí al St. James Park, on el Barça juga demà, i amb l'objectiu de treure un bon resultat. Hem pogut escoltar la roda de premsa, tant Joan Garcia com Hansi Flick tenen molt present el que va passar contra l'Atlético a semifinals de Copa, és a dir que, d'acord, és una eliminatòria amb doble partit, amb tornada a casa, però no val abadar el partit d'anada, perquè si el Barça no surt concentrat i és capaç d'igualar el ritme local, doncs ja vam veure que després, als 90 minuts a l'Spotify Camp Nou, per molt bé que jugui, doncs pot ser complicat remuntar. L'objectiu és igualar, i això ho ha dit en diverses ocasions tant Joan com Hansi Flick, igualar el ritme i les transicions d'aquest Newcastle, que òbviament demà sortirà a mossegar per intentar treure un bon resultat de cara a la tornada. Estem veient, per cert, els jugadors del Barça ja fent els primers tocs de pilota mentre encara surten alguns protagonistes. Ara mateix trepitja la gespa Gerard Martín, el jugador blaugrana, que òbviament amb les absències que hi ha podria ser una de les solucions en defensa a l'11 inicial de Hansi Flick. Yeah, certainly so, Mario. Sí. No, anava a comentar sobre Gerard Martín, compte demà, perquè hi ha una dada que hem de tenir present. Lamine Yamal, Fermín, Casador i Gerard Martín, si veuen una targeta groga, es perdrien el partit de tornada
a l'Spotify Camp Nou davant del Newcastle. Són els jugadors que estan apercebuts, torno a repetir, Lamine Yamal, Fermín, Marc Casador i Gerard Martín. Yeah, there we go. Players to watch out for, people. One yellow card away from suspension. Gerard Martín, Casador, Lamine, and indeed Gerard Martín. So watch out for those tomorrow night. But Barça, of course, a squad full of young talent. We're seeing a few of them out there now. I think just to even have Lamine Yamal and Pedri in the form they're in, Llorens, right now is so important. I mean, Lamine, especially in recent weeks, has been remarkable. He really has. But Pedri, the impact he's making off the bench. And then you go further back. I was just speaking to Mario about Garcia too. What a big game it is for him tomorrow. A physical game, a different sort of test. Bernal in midfield. This is a very young Barça squad, but with the experience of last year in the Champions League, now having to use that experience in big nights like the one tomorrow. Jo, mira, estic convençut que si alguna cosa no els espantarà aquests jugadors és la pressió d'un gran partit. Pau Garcia, per exemple, jo crec que es troba en el millor moment de la temporada, ho ha demostrat en els últims enfrontaments. El dia de l'Atlético de Madrid a l'Spotify Camp Nou fa una autèntica masterclass i també a l'estadi de Sant Mamés, que una mica el ritme de pressió que ens trobarem pot ser bastant similar, pot ser un bon referent aquest partit, l'últim partit que va jugar el Barça pel tipus de joc que l'Atlètic Club o el Newcastle afronten. Jo crec que no els espantarà. De fet, Marc Bernal, per exemple, que també es troba en un gran moment, recordem que va ser substituït a Sant Mamés al temps de descans per uns problemes intestinals, estomacals, més ben dit. Hansi Flick ha confirmat que es troba perfectament i ha deixat entreveure que demà tornarà a ser titular. Recordem que l'absència de Frenkie de Jong obre molts escenaris al mig del camp, però jo crec que tots els números apunten a que, òbviament, Lamine serà titular, òbviament Bernal serà titular, òbviament Pau Garcia serà titular. Són jugadors que ara mateix són estructurals per Hansi Flick i el Barça ha d'aprofitar el bon moment. M'estranyaria molt que aquests jugadors, vaja, no tinc cap dubte que no els espantarà ni l'ambient ni la transcendència del partit. Mira, ara veiem precisament a Hansi Flick, l'entrenador del Barça, que hem pogut escoltar, i ara veiem a Lamine Yamal. Veurem perquè el de Rocafonda pot ser un altre dels futbolistes clau de cara al partit de demà, tenint en compte aquestes xifres que suma els últims partits. Recordem que està veient molt porteria a Lamine Yamal als últims compromisos i sobretot Llorens, tu que vas ser a Bilbao, que va ser a l'Spotify Camp Nou davant del Villarreal, estem davant d'un Lamine Yamal que passa per un extraordinari moment de forma, oi? Sí, ha marcat en pràcticament tots els últims partits que ha disputat el jugador del Barça, que és el màxim golejador de l'equip amb 19 dianes aquesta temporada, 14 a la Lliga, 3 a la Champions, 2 a la Copa. Va marcar, ja et dic, en els últims partits. L'últim partit, per exemple, de la competició europea va marcar contra el Copenhague, però sobretot en els partits de Lliga ha marcat contra l'Atlètic Club gol decisiu. Va fer el seu primer hat-trick contra el Villarreal, primer triplet amb la samarreta del Barça i a la seva carrera professional. Va marcar contra el Mallorca, ha marcat al camp de l'Elche, per tant, es troba en un moment excel·lent de forma Lamine, que tot i que, per exemple, l'altre dia segurament no va ser el partit on va destacar més en l'1 contra 1, doncs al final va acabar sent decisiu. Yep, certainly so. We're just seeing the players in the centre circle now taking a moment of silence ahead of this one. We're certainly entering the crunch time moment of the season for Barça. Huge moment in the season now for the team indeed. We have just 4 games to go until the international break, as I said, Mario, but we'll of course wait until this moment of silence is indeed observed. Doncs aquests moments de silenci en memòria del doctor Miñarro, que ens va deixar fa uns mesos. Sí, efectivament. Digues, Llorenç, que tu ets aquí. Sí, ahir simplement, efectivament, estàvem pendents de confirmar, havia baixat també, per exemple, el president Rafa Yuste, veiem també a Deco, a Boyan, tots els responsables de l'expedició blaugrana que avui han baixat ara en aquest moment per fer aquest minut de silenci quan ahir es va complir un any de la malaurada notícia. Ens deixava el Doc, una persona estimadíssima dins del club, no només a l'equip de futbol, sinó també a tot el club. Havia estat, ja ho sabeu, molts anys a la secció de futbol sala i el club i l'equip li ha volgut retre aquest minut de silenci
el doctor Miñarro. Per cert, fa una estona veiem una imatge que també m'ha semblat simptomàtica. Hansi Flick li dedicava unes carícies a Marcus Rashford. Recordem que el jugador anglès va ser protagonista en la victòria a la fase Lliga en aquest estadi amb 2 gols, amb aquell doblet que va donar la victòria al Barça. Li han preguntat en roda de premsa si Hansi Flick pot ser titular aprofitant aquest bon record. Ha dit que després de la tornada de la lesió, Marcus es troba en un bon moment i podria ser una opció. A mi el nas em diu, però, que crec que el veig més com a revulsiu a la segona meitat, però podria ser un dels noms també, com ho va ser en el partit de la fase Lliga. Yeah, certainly so. Marcus Rashford, of course, people who scored 2 goals here in that league phase game for Barça. We said it, Mario, the only win from a La Liga side against the Premier League side in the league phase was that win for Barça over Newcastle. So the English teams, as Llorens told us earlier, certainly dominating the round of 16 of this competition. But Barça come here in the knowledge that if they play well, they'll put themselves in a very good spot to go into the next round. Lots of talk about the injuries, the absences in defence. We know we've got players missing, Mario. In attack, though, with Lewandowski back in there, not sure if he's got his protective mask on. Yeah, he does. There it is on the back of Lewandowski. There are certainly plenty of options for Hansi Flick. Rafinha, Varane, Lamine, Rashford, Rooney, Lewandowski. Loads and loads of options. And if you need goals, you've got Fermin and Olmo too. That is a position that Hansi Flick has a lot of options to work with, isn't it? És que, efectivament, com bé dieu, el millor és això. Són les moltes opcions que té Hansi Flick amb jugadors que veuen porteria. Jo crec que el que dèiem, Rafinha i Lamine Yamal segurament seran titulars i després cal veure qui ocupa aquesta posició de la mitja punta. Pot ser que l'ocupi Fermín, per exemple, pot ser que l'ocupi Dani Olmo, que juguin tots dos però un en una posició més endarrerida, i després a veure de davanter centre, perquè sí que és veritat que Ferran no ha marcat els últims partits, però que és un jugador que t'aporta moltes coses, que pressiona molt bé, que dificulta la sortida de pilota als jugadors de l'equip rival, però és clar, Robert Lewandowski també és un grandíssim davanter i com dèieu, ara lluint aquesta màscara, Llorens, que pels que tenim una edat, bé, tampoc fa tants anys, em va venir al cap l'altre dia quan el vaig veure amb la màscara, aquell partit de Champions a l'Spotify Camp Nou quan jugava al Bayern. Ostres, és cert, sí. Bé, hem tingut molts precedents. El que passa que jo crec que la màscara, en definitiva, sempre en recorda també a Carles Puyol, no? No sé fins a quin punt s'ha adaptat al polonès. Tot just l'altre dia l'estrenava. Sí que és cert que, òbviament, aquestes màscares no tenen res a veure amb les de fa 20 anys. Aquesta temporada, sobretot, Eric Garcia va ser el que més la va lluir més temps en diversos partits. Jo diria que al voltant de mes i mig la va lluir Eric Garcia i esperem que amb màscara o sense Lewandowski pugui trobar porteria, com també Ferran, perquè el Barça ja sabeu que aquesta competició, que no deixa de ser eliminatòries molt curtes sense marge d'error, necessita estar bé a les àrees. Ara mateix el Barça té una assegurança a l'àrea pròpia que es diu Joan Garcia, el porter de Sallent està fent un tros de temporada i està sent decisiu, i el Barça necessita ser contundent a les altres àrees i evidentment amb Lamine en ratxa, segur que Rafinha aviat també en ratxa, però necessita el gol de Robert Lewandowski i de Ferran. Veurem si, per què no demà, podria ser un bon dia per trobar porteria en aquest sentit. De fet, ara estava buscant les xifres, a Ferran s'ha quedat estancat en els 16 gols, que són molts, però sí que els havia aconseguit fa setmanes i fa dies que no marca. Lewandowski ja en suma 14 aquesta temporada. Per cert, a Hansi Flick m'ha fet molta gràcia perquè li han preguntat pels gols encaixats i tot i algun problema amb la traducció simultània que hi havia aquí a la roda de premsa de St. James Park, la seva resposta final ha estat sí, però quants n'hem marcat? I Hansi vol donar molta importància a tot el joc col·lectiu, no només a possibles problemes defensius, sinó com corregir-los també, però a la vegada notant molts gols. Demà pot ser un partit de gols, perquè el que tenim molt clar és que serà un partit de molt de ritme. Doncs mira, deixa'm donar una dada, va. Posarem a prova el Llorens. Va, Llorens, dels últims 28 partits de Champions del Barça, en quants el Barça s'ha quedat sense marcar? Dels últims 28 partits. Pistes, una vegada, dues o tres? Jo diria al camp del Chelsea, segur, i ja estaria, dels últims 28 partits, sí.
Ha dit una, doncs mira, Sí, no està... sí, Quin premi l'ha tinc? clavat. Jo sé que és un home amb molt bona memòria, el Llorenç. Sabia que no em fallaria. I després, si tenim temps, tinc un encàrrec per ell, Quan acabi l'entrenament tinc un encàrrec per ell, que va de cuina. Llorenç, et començo a situar jo. Sí, home, aquí estem pel que... Mira, en aquest moment, per cert, saludem el president, el senyor Rafa Yuste, que està aquí acompanyant l'equip i donant-lo també suport, i ara passava per la nostra posició i ens saludava amablement Rafa Yuste, en una roda de premsa que evidentment també hem vist que hi ha hagut molta pregunta no esportiva, cosa que Hansi Flick ha volgut ja frenar de socarrel, ha dit, nois, concentrats en demà, focus on the game i res de parlar tant d'eleccions. Yeah, certainly so. L'equip està centrat en el partit de demà contra el Newcastle. Yeah, 100% the team are fully focused on tomorrow's game, despite those elections looming large on Sunday. Also, there are going to be over 1,300 Barça fans inside St James's Park tomorrow. The away end for this one is right at the top of the stadium. Not easy to make your voice heard in this stadium, but we will have some Barça fans in attendance for this one who have made their way to what I think Llorenç has told us is a little bit of more of a cold Newcastle. Fresca, a Newcastle. Sí, una mica més, no, Loren? No. Ara la veritat és que s'està bastant bé. Quan hem sortit de l'hotel de concentració, la veritat és que semblava que començava a refrescar bastant, però ara jo almenys tinc la sensació que estem a una bona temperatura i no cauen gotes. Pablo, que aquí a Anglaterra doncs en qualsevol moment pot caure una mica de pluja, però no, la veritat és que les condicions ara mateix són fantàstiques i deixa'm dir que l'estadi m'agrada molt, Té aquest aire anglès ple de pancartes, ple de simbologia, de frases motivadores, el blanc i el negre estan completament presents i sobretot a les interioritats. Hem pogut veure, per exemple, l'estàtua en homenatge a Bobby Robson, Sir Bobby Robson, que fou entrenador del Futbol Club Barcelona a la temporada 96-97, també moltes fotografies de llegendes de la història del Newcastle, per exemple, com dèiem abans, aquell recordat desgraciadament Faustino Asprilla que ens va fer 3 gols en l'única vegada que el Newcastle ha estat capaç de guanyar el Barça. Hem jugat 5 cops contra el conjunt anglès, 3 en aquest estadi, 2 a l'Spotify Camp Nou, 4 victòries del Barça i aquella, la primera, que va acabar amb un 3-2. Però sí que hem vist molts jugadors homenatjats o fotografiats a les entranyes d'aquest St James Park, com per exemple Bellamy, un altre dels jugadors històrics, o Alan Shearer, jugadors que ha tingut el Newcastle United. Aquest, Mario, segur que el recordes perquè és més de la nostra època. Sí, i és que quan has dit Asprilla he pensat, ui, millor no pensar en aquell partit on hi havia un altre jugador, Gillespie, que també recordo que per la banda, Déu-n'hi-do. Sí. Escolta'm, per cert, digues. Sí. No, digues. Estic aquí pel que necessitis. T'anava a preguntar, al camp del Newcastle, ara que en parlaves, demà es comenta més de 50.000 espectadors a la graderia. Com a estadi, què tal és? Tu que has viatjat en diferents camps de la Premier. Jo el trobo més maco que, per exemple, Stamford Bridge, que és un estadi que a mi particularment no m'agrada gens. El de Liverpool, l'Anfield, evidentment, és un gran estadi. No he pogut estar a Old Trafford, al Teatre dels Somnis, per tant no puc opinar. Sí a l'Emirates, que òbviament és molt més modern, però aquest és un estadi amb capacitat per 52.000 espectadors. Jo crec que això el Pablo també ens ho pot explicar. Newcastle és una mica la lluita contra els grans clubs anglesos, no? És una mica el cul de sac on estan els urraques, els magpies, i són una mica gent amb una identificació molt pròpia, i això, Pablo, segur que ens ho pots explicar una mica més, però són una mica, no sé com dir-ho, molt orgullosos, molt proud de si mateixos, i una mica apartats de tot, de la resta, que ja sabem que aquí a Anglaterra, sobretot a la gran ciutat, a Londres, hi ha molts estadis, conjunts que estan ben a prop un de l'altre. Aquests no, aquests estan més apartats i són molt orgullosos de si mateixos i una mica com la resistència, per dir-ho així, d'aquesta manera. Aquí els aficionats del Newcastle són molt orgullosos. Ahir, per exemple, i això, Mario, que no surti d'aquí, vam anar a fer un petit vol a la nit per Newcastle i, escolta, la gent no vesteix de gala, vesteix la samarreta del Newcastle. Hi havia gent
fent una pinta com Déu mana a altes hores de la nit amb una samarreta del Newcastle. I escolta, la que ens van veure nosaltres vestits del Barça, doncs la veritat és que ens van reconèixer i molt bé. Yeah, Llorenç was explaining there that when you go on. Vam sortir a fer una volta i després acaba parlant de les altes hores de la nit de gent amb la samarreta del Newcastle. Ho deixo aquí. Altes hores de la nit... No, Mario Robert, altes hores de la nit són les 11 de la nit, que per nosaltres ja són altes hores de la nit. Val. Llorenç was explaining there, people, that loads of Newcastle fans or people in Newcastle with the shirt on for this one. And he makes a good point. This is a very proud team. This is a team who are sort of... If you think of the top 6 in England, Tottenham are usually in there. They're right down near the relegation zone now. But Newcastle are probably the team who are pushing that top 6. I know they're not in the best form in the league right now, but under Eddie Howe, they've been really good, certainly since the takeover too. And I'll make the point, I think when Newcastle play a City, a Chelsea, United, Liverpool at home at St James's Park, they're always games worth watching. They're very good games, and the fans get right up for this one. They'll be. I mean, I think Eddie Howe said it the other day, the manager. This is our biggest game in our recent history, was the quote that everyone's been talking about for Eddie Howe and Newcastle. The most special game for them in a very, very long time. We can't forget when they beat Liverpool in the Carabao Cup last season, the final. That was their first trophy in 70 years. This is a historic club, but one that hasn't had much success in recent times. Past few years, though, they've started to win things. They've started to feel like that big club again. We can't forget, they were in the Championship not long ago. Since getting re-promoted, they've gone from strength to strength. And with the manager and the core of the team they've got right now, as Llorenç said, a team that feels very proud about themselves. I veiem per cert a Joan Garcia, que no n'hem parlat a l'entrenament. Només molt ràpid, que també li han preguntat a la sala de premsa si va poder fitxar pel Newcastle. Ho ha deixat clar, Joan Garcia, que ha dit que la que es va plantejar l'opció del Barça, Llorenç, que ho va tenir claríssim i va triar bé. Sí, li han fet dues preguntes. Els dos periodistes anglesos que han pogut preguntar a Joan Garcia li han preguntat per aquell interès que va sonar i, efectivament, ha deixat caure que hi va haver-hi alguna trucada, però que en el moment en què el Barça es va posar en contacte amb ell, doncs ja va centrar-se només en arribar a l'Spotify Camp Nou. Joan Garcia, que, òbviament, demà esperem que torni a fer un partit com el que està fent últimament. Deixa'm donar una dada, perquè, per cert, ens queda un minutet i hem de deixar. Recordeu que aquesta sessió només és 15 minuts obert als mitjans de comunicació. El Newcastle al seu estadi ha guanyat 3 partits, n'ha perdut un, ha marcat 9 gols, només n'ha encaixat 2. Per tant, més enllà de l'1-2 contra el Barça, ha guanyat els 3 partits a casa de manera contundent. 3-0 al Benfica, 2-0 a l'Atlètic Club, 3-0 davant el PSV. No arriben en un bon moment, és cert, a la competició de Lliga i tampoc acaben de caure davant el Manchester City en l'últim enfrontament. Però, òbviament, ho dèiem, Hansi Flick ho ha destacat a la Champions, 6 equips anglesos als vuitens de final, és la lliga més forta i és conscient que demà a nivell físic i de ritme ens exigiran moltíssim. Llorenç, thank you very much. We'll be connecting with you very shortly in just a few moments' time. Yeah, we've said it, haven't we, Mario? Not a team in their best moment, Newcastle, but one that Barça will have to be wary of. They've still got top players. They've got, for me, top players in midfield. Tonali, I really like in midfield. Joelinton is a player who works very hard. In defence, they're very physically strong. They've got tall players. And in attack, maybe they've lacked a bit of quality. Voltemad started really strong. He's probably dropped off a bit in recent weeks. Anthony Gordon's a top player. 10 goals in the Champions League, 15 in all competitions. Very impressive. Got a shed load against Karabag in the playoff rounds. Elanga's a very quick player. Watch out for him too. William Osula scored a brilliant goal against United off the bench just the other week. So this is a team for me. On a night like this, people might look on paper and go, Barça have got a good draw. I think this is a very good team and we've got to have to be wary of them. I really think that. És un bon equip que està sent irregular aquesta temporada perquè a la Premier ocupa la 12a posició, és molt lluny del líder, de l'Arsenal, i una dada que em crida l'atenció, ha marcat 42 gols a la Lliga i n'ha encaixat 43. És un equip que encaixa més que no pas marca a la Premier. Em sembla significatiu. Sí. I a veure, equips que han guanyat aquesta temporada a la Lliga, per afegir alguna dada respecte a la que comentava el Llorenç, ha guanyat l'Aston Villa, va guanyar 0-2. Va guanyar també l'Everton, 2-3. Qui més va guanyar? Ho tinc per aquí apuntat, El Liverpool va aconseguir la victòria per 2-3. Sí. El Brentford, 2-3, que no sé si l'he dit el Brentford o l'Everton. No, tots Everton, dos. He dit l'Everton. Doncs mira, això sí, compte, l'Arsenal també va guanyar en partit de Lliga. Compte que han guanyat a casa el Manchester City i el Manchester United.
Per tant, és un equip que a casa, tot i aquestes derrotes que hem comentat, doncs també té bones prestacions. Yeah, I agree. And that's why the second leg at home is also so important for Barça. Right, we heard from Hansi Flick in the press room. He also spoke to our colleague Marta Mauricio. He also spoke to the Barça microphones. Here's Hansi Flick. I think the atmosphere in the hotel is very good, so I think also it was the right decision directly go or stay in Bilbao and after in the Sunday go to Newcastle. So I think the recovery it's much better, much faster, and I can see the players really good recovered. You play here at St James's Park at the beginning of this season. What kind of game do you expect tomorrow? Newcastle is a team, they always give everything. So they press very high, 1 against 1, and I think also they have fast players, very physically team. It will be not easy tomorrow because also when you see the stadium, also the fans will be supporting their team, and we have to be strong. And the last one, the team has shown a very good mentality in the last games. How important is to bring that character in tomorrow's game? No, in every game now. I said also to the players now they are the most important weeks, and we have to show our best. So this is what I want to see from the team, and of course the attitude, the mentality is important. Words of Hansi Flick there ahead of this one. Yeah, mentality, focus for this one, so very important. That is certainly the truth. Well, now we're at an important moment in the programme because you've heard from Hansi Flick. You're now going to hear from Joan Garcia too. Not just answering questions about tomorrow's game, but also answering questions from you guys, the YouTube members of Barça's channel. You had the chance to ask him questions. Will yours have been chosen for today? Here's your big moment. Com descriuria, Joan, la il·lusió i la motivació de l'equip per disputar aquest partit de Champions? Molta il·lusió. Al final és una competició que li tenim moltes ganes i ara arriba ja les eliminatòries, que al final és on és ja vida o mort, llavors amb molta il·lusió i amb moltes ganes de fer un bon paper. En els últims partits l'equip ha demostrat molt de caràcter i una gran mentalitat. Com d'important és mantenir aquest caràcter i aquesta mentalitat en el partit de demà? Sí, molt important. Crec que portem uns partits a un gran nivell, a un nivell molt alt. Crec que hem millorat algunes coses que en aquests últims mesos potser ens estaven faltant. Llavors, com t'he dit abans, seguir en aquesta línia, competir i intentar que el rival no es senti còmode i a partir d'aquí treure el millor resultat possible. Ara et faré 3 preguntes que han preparat els membres de YouTube. La primera de tot és, Joan, com de motivats esteu per disputar aquesta Champions i com és l'ambient en el vestidor? Molt motivats. Com t'he dit abans, tenim moltes ganes, l'ambient és molt bo, crec que estem en un molt bon moment de la temporada, llavors intentar-ho aprofitar i també demostrar-ho al camp, que al final és l'important. I com aconsegueixes mantenir la calma que mostres durant el partit? Com ho aconsegueixes? Si tens algun ritual o fas alguna cosa especial? No, simplement estar concentrat durant tot el partit i crec que per un porter també és important transmetre aquesta tranquil·litat, aquesta seguretat per l'equip. Crec que és important i això és una que també he anat millorant i que estic molt còmode. I l'última pregunta, com portes l'estima aquesta que t'està demostrant els culers? Perquè portes poc temps, però els culers ja estan molt a sobre teu i ja ets un mes. Sí, molt bé, la veritat que encantat. Crec que des del primer dia que vaig arribar aquí he sentit la seva estima, m'han acollit superbé, llavors jo sempre els intento tornar en el camp i esperem que segueixi així fins al final de temporada. Joan Garcia there answering not only the questions from the club, but also questions of you guys, the YouTube members. 2 from Barta Testimen. There you go. Special night for you. Well done if you had your question answered. We're here, of course, ahead of every Champions League game. You guys have your chance, if you're a YouTube Premium member, to ask your questions to Joan Garcia. Mario, we're going to begin to wrap up there. Just over 24 hours to go until the big game. We've listened to Hansi Flick. We've listened to Joan Garcia. We've seen the final training session. How are you feeling now? How are the nerves? And I'll tell you what, give us a little prediction as well. 1-4 a favor del Barça. A veure, s'ha de ser optimista. El Barça defensivament està sòlid aquests últims partits. Ha dit Hansi Flick que també és important
el fet de no encaixar, dic, mira, va, com el Newcastle juga a casa em marcarà un, però veig el Barça molt bé en atac. He de dir un resultat per ser optimista. M'agrada. I tu? A veure. I'm gonna go 3-2 to Barça. 2-3. 2-3. Sí. Més ajustat, No és tan optimista el Pablo, No, I think this is going to be a really good game. I think Newcastle are going to surprise a few people. I think they're going to play really strong, really intense. So we've got to be careful. We've got to be very careful, defensively sound, and get the job done. So Barça with a lot of work to do tomorrow, but I'm going 2-3, a win for the Blaugrana to take us in to the second leg. Right then, Cordettes, we're going to bring things to a close for today's preview program. A massive thank you for tuning in as always. You've had everything you need to know, everything you need to see ahead of this big game. Now then, get some rest. We'll see you tomorrow. Barça Live, 8:30 p.m. local time here in Catalonia. That's half an hour before kickoff. All the build-up, all the reactions. You're going to want to be here. It's going to be a great night of Champions League football. Mario, thanks for joining. Thank you. We'll see you again very soon, Cordettes. Take care. Bona nit. Força, Barça.